En aquest vídeo us anem a ensenyar què són els costos directes i els costos indirectes, a definir el que són i sobretot a diferenciar-los, ja que és la seva gran dificultat. Ens centrarem en aquest exemple en el que es veu una caixa de ferramentes que està fabricada per a aquesta persona i l'ha fabricat amb aquesta màquina. Doncs bé, anem a veure quins són els seus costos directes o indirectes. El que està clar és que a l'hora de fabricar qualsevol objecte, el que hem de tindre clar sobretot és el cost que ens representarà fer-ho. Per a calcular-ho, s'han d'anar sumant totes les despeses que intervenen. Les més òbvies són el material, són la mà d'obra, també ho és l'energia que hi gastem, ja sigui llum, ja sigui aigua, però hi ha d'altres que no són tan evidents, com les eines que necessitem per a fabricar-lo, les instal·lacions on el fabriquem, els impostos que hem de pagar, i tot això també ho hem de repercutir sobre el cost de venda d'aquest producte. Segons això, hi ha una sèrie de costos que, per tant, aprecien directament i d'altres que no són tan obvis i que per això reben el nom de directes. Així doncs, podem definir els costos directes com aquelles despeses que es poden apreciar fàcilment a simple vista en l'objecte fabricat perquè han quedat dins de l'objecte i, per tant, s'hi veuen. En canvi, els costos indirectes són aquelles despeses que no passen a formar part de l'objecte, que no es queden a l'objecte, sinó que romanen a la fàbrica o al local o al taller o allà on sigui que ho fabriquem. Anem a veure en l'exemple aquest de la caixa quins d'aquests costos són directes o són indirectes. Per exemple, les màquines que hem utilitzat, per exemple, aquesta serra que s'ha utilitzat per tallar els diferents llistons de fusta, com no se'n va amb l'objecte, és un cost indirecte. En canvi, el material, és a dir, aquesta fusta, com passa a formar part de l'objecte, és un cost directe. La mà d'obra d'aquesta persona que està aquí treballant és un cost directe. Els impostos que he de pagar per tindre aquesta persona treballant, per tindre una fàbrica, per tindre aquesta maquinària, etc., com no se'n van amb la caixa, evidentment no es veuen, són indirectes. La Seguretat Social és un d'aquests impostos i que després ajuda a tindre prestacions com són l'atur o l'assistència sanitària, etc. Aquí baix també surt el preu dels lloguers. Moltes vegades les empreses no compren maquinària, sinó que la lloguen, o les instal·lacions solen ser de lloguer. Evidentment, ni la fàbrica, ni la màquina, ni res del que tinc jo llogat, o les furgonetes de repartiment, no es queden a la caixa quan una persona la compra. Per tant, també són costos indirectes. Les despeses directes d'aquesta caixa són els claus i els cargols que hem utilitzat i que estan aquí, que es poden veure. La cola blanca, que no es veu directament, però està dins de la peça, ha sortit de la meva fàbrica juntament amb la caixa, per tant és una despesa directa. Els llistons de fusta, com hem dit abans, i el temps que s'ha treballat només en aquesta caixa també forma part d'aquesta caixa, per tant és una despesa directa. I llistant les despeses indirectes, tenim la llum que hem gastat, tenim el lloguer de la serra aquesta de bebè, que en aquest cas l'hem utilitzat, la llima que s'ha utilitzat per a polir les peces, els impostos que hem pagat derivats dels treballadors, de la compra de maquinària, el paper de vidre que hem utilitzat per polir els llistons, el desgast de les eines que s'ha produït per fabricar-los i que fan que aquestes estiguin més a prop del final de la seva vida útil. El lloguer del local i la Seguretat Social, com hem comentat abans, són aquestes despeses indirectes. Ara passem a explicar-vos el full de càlcul que heu d'omplir per tal de calcular el preu de venda del vostre sabó i les unitats que hauríeu de vendre per tal de que us sigui rendible. Teniu dues opcions: o omplir simplement el full de càlcul i afegir les dues fórmules dels costos directes, o podeu fer una còpia d'aquest document i personalitzar-lo totalment al vostre gust i amb el vostre estil. Per assolir satisfactòriament aquesta activitat, simplement s'ha d'omplir el full de càlcul. Si el dupliqueu i el personalitzeu, podreu arribar a assolir l'assoliment excel·lent. Anem a veure com heu d'omplir el full de càlcul. El primer que ens trobem són els costos directes. Com veieu, aquí hi ha una llista d'elements en el qual només hem especificat la mà d'obra, que aquesta us la posem vosaltres. I tenint en compte tot el que heu vist en el vídeo, en la part anterior del vídeo,
Ara aquí heu d'anar afegint aquells elements que són costos directes en el vostre sabó. Què més haureu de fer? Doncs a la segona columna haureu d'especificar la quantitat d'aquest element que és un cost directe, al costat la unitat en la que es mesura aquest element, més a la dreta heu de ficar el preu i a la dreta del tot heu de ficar en què es mesura aquest preu. El preu de la mà d'obra el posareu vosaltres, però ha de ser un preu entre els 6 i els 30 euros, que serien els límits de lo més o menys raonable. I com calcularem el preu? Doncs aprofitarem que el full de càlcul és una calculadora que podem programar i li ficarem una fórmula. Recordeu que les fórmules s'introduïen amb el signe igual i seguit de l'operació. En aquest cas, seleccionem la casella de la quantitat, el multipliquem, recordeu que el símbol de la multiplicació és l'asterisc, i ho multipliquem per la cel·la que hi ha a preu. Fixeu-vos que no fiquem cap número, sinó que simplement fiquem la cel·la i, per tant, qualsevol número que hi hagi en aquestes dues cel·les els multiplicarà. Ara anem a estendre aquesta fórmula a la resta de cel·les. El que hem de fer és botó dret, copiar, i després seleccionem la resta de cel·les on volem enganxar aquesta fórmula, és a dir, que volem que tingui la mateixa fórmula, la seleccionem, botó dret, enganxa només la fórmula. Així d'aquesta manera no perdreu el color del fons de cel·la. Anem a per el càlcul de costos directes. Evidentment, el resultat d'aquesta casella ha de ser la suma de tots els costos anteriors que heu ficat. Utilitzarem la funció suma, per tant, ficarem igual sum. Depenent de l'idioma i la configuració que tingueu al vostre full de càlcul, podeu incloure suma o simplement sum. El que farem serà seleccionar totes les cel·les que volem que sumi i quan ja les tenim seleccionades, finalment tanquem el parèntesi. Anem a veure com funciona. Fiquem que hem treballat 3 hores a un preu de 15 euros l'hora i automàticament ens surt 45 i a baix la suma total dels costos directes 45. Imagineu-vos que d'un altre element fiquem que hi ha 2 a un preu de 3,5, ens calcularia el 7 i automàticament els 52 euros. Anem ja al segon apartat, que són els costos indirectes. Aquí no heu de ficar el preu, perquè, com heu sentit abans, no es poden quantificar de forma exacta. Però sí que n'heu de fer una llista d'aquelles coses que són costos indirectes en la fabricació del vostre sabó. El que sí que heu de ficar és quin tant per cent voleu que sigui de cost indirecte. Aquí la quantitat correcta seria entre un 10 i un 30%. No cal escriure el tant per cent, ja que hem donat format de tant per cent, com veieu aquí, a aquesta cel·la. Automàticament, quan escrivim el tant per cent que nosaltres volem, s'omple la casella que hi ha al costat de total de costos indirectes. El següent concepte que hem d'omplir és el tant per cent que volem que siguin els nostres beneficis. Un valor entre un 20 i un 50% seria ja suficient. Automàticament, veiem que també la cel·la dels costos ha estat omplerta amb el càlcul de la suma dels costos directes i dels indirectes. El següent que farem és ficar quantes unitats de sabó fabriquem. Amb això ens sortiria a quin preu hauríem de vendre cadascuna d'aquestes unitats per tal de poder començar a guanyar diners. Veiem que si venem 3 el preu és força elevat, però a mesura que anem augmentant les unitats a 10 i a 100, el preu baixa moltíssim perquè tots els costos es reparteixen entre totes les unitats. Veieu que si només fabriquessin un sabó, hauríem de vendre la 49,62 euros per tal de començar a tindre beneficis. Podem fer el camí invers, és a dir, calculant partint del preu del mercat del sabó i per tant que no podem superar massa i dividint els costos entre aquest cost de mercat i per tant ens sortirien les unitats que hauríem de produir. Segons l'exemple, hauríem de produir-ne 25 unitats. Per últim, explicar que si voleu personalitzar-vos heu d'anar a fitxer i donar-li l'opció fes una còpia. Després el compartiu a la tasca amb nosaltres.